La plaça Sant Roc de Sabadell va ser l'escenari escollit dissabte per presentar l'Àliga de Sabadell. Aquesta figura festiva protocolària és ben present a moltes ciutats catalanes des de temps immemorials. De fet, és un dels components més antics en les festes populars i que compta amb el rang més rellevant. La ciutat de Sabadell encara no disposava d'aquesta emblemàtica peça i per això la Colla de Geganters de Gràcia l'ha volgut tirar endavant. Núria Horta, secretària de la colla, explicava el programa de la casa Ho fem possible, les sensacions després de l'estrena. Sí, bueno, ara encara estem una mica tots en pell de gallina, sí, veient sí? imatges i sí, bé, bueno, va ser moltes emocions, molts nervis, molta alegria, tot va sortir molt bé. I bé, la colla està molt emocionada, encara estem païnt tot aquell dia, totes les imatges, els vídeos que ens arriben, i bé, encara estem molt emocionats. La Liga de Sabadell ha sigut feta per l'escultor Toni Mujal de Cardona en un procés que ha durat 2 anys i que ha comptat amb la participació d'aportacions de diferents ciutadans que han volgut aportar el seu granet de sorra. La festa de presentació va tornar a situar la cultura popular sabadellenca a la plaça Sant Roc, després de molts mesos de pandèmia sense la presència d'aquestes nobles figures al centre de la ciutat. Petits i grans van poder xalar de llumers en un acte que va comptar amb la presència de 4 àligues arribades des de les 4 províncies de Catalunya. L'àliga de Mataró, representant Barcelona, la de Tàrrega, representant Lleida, la de Tortosa, en nom de Tarragona, i per últim la de Girona, capital. A més, també hi va haver participació sabadellenca dels geganters i grallers de Gràcia, anfitrions de l'acte, i dels gegants de la ciutat de Sabadell. A més del lleó i la víbria, 2 figures que ja fa mesos han obert camí en la conformació d'un seguici festiu a la ciutat que ara ja té l'àliga com a nou aliat. Precisament la creació d'aquesta àliga ha sorgit del neguit de la colla gegantera de Gràcia per tal de fer créixer la cultura popular de la ciutat mitjançant una de les tradicions més antigues que té el nostre país, el seguici. Sabadell és la 5a ciutat més important del país i com a tal consideraven que havia de tenir aquest referent de la cultura popular i tradicional.